Pendent de passar a disposició judicial, l'home detingut per la mort l'any passat a Ciutadella d'una dona de 36 anys. El seu cos va ser trobat ofegat dins una banyera d'hidromassatge. L'acusat, que va dir que havia estat un accident, no ha volgut declarar encara davant la Policia Nacional. S'ha escorcollat el seu domicili i s'ha confiscat material informàtic. Al mateix moment, les institucions menorquines han fet minuts de silenci per la víctima, Elisabet Pimentel. Si es confirma com a violència de gènere, la comunitat autònoma es personarà com a acusació particular en aquest cas. Bon dia i a Sant Antoni s'investiguen les causes de l'incendi a un hostal. El propietari de l'establiment va morir per una aturada cardiorrespiratòria i una vintena de residents foren desallotjats. Així com ara veureu, ha quedat la planta baixa de l'establiment destruïda per les flames. El foc hauria començat a la cuina. Els tècnics d'emergències no pogueren fer res per salvar la vida del propietari del local de 53 anys. I s'entero del ruïdo. És un dels detinguts avui de matí a Mallorca dins la segona fase de l'anomenada operació Cròtel de la Guàrdia Civil contra el narcotràfic. Un centenar d'agents s'han desplegat per Palma i la part forana de l'illa practicant una vintena d'escorcolls. L'objectiu serien grups organitzats que introdueixen grans quantitats de droga a Balears i la península. El Consell Econòmic i Social alerta que per primera vegada la renda per càpita de les Balears se situarà per davall de la mitjana estatal enguany. Segons aquest organisme, l'economia illenca creix però no es reparteix de manera equitativa. El Consell alerta també que cada vegada som més contaminats. I aquest és l'històric moment en què el Parlament Europeu aprova la declaració d'emergència climàtica a tot el planeta. La resolució s'ha aprovat amb una ampla majoria, però amb 225 vots en contra i 19 abstencions de l'extrema dreta, grups conservadors i reformistes. Primera edició dels Premis de Cinema de Mallorca i gran èxit per les pel·lícules i documentals fets a l'illa. Entre les 14 categories guardonades es varen premiar 5 coproduccions d'aquesta casa, Divendres Televisió. Propostes que han pogut veure en aquesta casa, Ciutat dels Morts, de Miquel Ech, i Kyoko, de Marcos Cabotà i Joan Bové. El premi al millor llargmetratge ha estat per Pullman, de Toni Bestard. La gala es va celebrar a nit passada al Teatre Principal de Palma i va servir per copsar el bon nivell del cinema balear. I el temps d'esports, bon dia. La visita del Betis sempre és una de les més esperades de Son Moix. De fet, és l'equip que més seguidors reuneix a la graderia visitant. Per analitzar el partit de dissabte hem estat amb dos exfutbolistes que coneixen molt bé els dos clubs. Ells són Alfonso i Pepe Gálvez. En un partido de primera división con la necesidad que tienen ambos equipos pueden pasar cualquier cosa. Veo talento, mucho talento en el Betis. Necesidad en el Mallorca, 2-1. El Barça guanya el Dortmund en gols de Messi, Luis Suárez i Griezmann i es classifica per als 80 de final de la Champions. El València empat a casa contra el Chelsea i el seu grup tot es decidirà a la darrera jornada de la fase de grups. El fitxatge estrella de l'estiu del Travel Brand està immers en la recuperació de la seva lesió al genoll esquerre. Hem acompanyat Matt Steinbruch per veure com és el seu dia a dia.